Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Aquesta que és la darrera setmana lectiva del trimestre i de l'any 2023, vos parlarem des de quatre poblacions diferents de quatre comarques valencianes. En primer lloc, des d'Orpesa, així a la comarca de la Plana Alta, i més concretament encara des de l'Institut Torre del Rei. La següent serà Vila-real, a la comarca de la Plana Baixa, des de l'Institut Francesc Tàrrega, i també des de la població de Foios, a l'Horta Nord, més concretament a l'Institut Escultor en Francesc Badia. I finalment acabarem la setmana lectiva des de Sogorb, Segorbe, o també coneguda com a Segorb, segons per qui, a la comarca, la capital de la comarca de l'Alt Palància. I així en concret serà des de l'Institut Lies Cueva Santa, on també realitzarem tallers de doblatge i de ràdio. Per tant, quatre comarques distintes, quatre poblacions diferents de quatre comarques valencianes per a acabar l'any lectiu, el trimestre lectiu d'este 2023. Píndoles pel Valencià. I aquesta setmana també estem de commemoracions, en concret la commemoració del 91è aniversari de les normes de Castelló. Com llegim a la Viquipèdia, les bases per a la unificació de l'ortografia valenciana, normes de Castelló o normes del 32, són un total de 34 regles ortogràfiques aprovades i ratificades l'any 1932 a Castelló de la Plana per destacades entitats i personalitats del món cultural i polític del País Valencià, amb la idea d'adoptar un sistema ortogràfic unitari per al valencià. De l'acord pres de Castelló de la Plana, continuem llegint a la Viquipèdia, destaquen dos aspectes. El primer, que el model ortogràfic adoptat seguia l'usat pels principals escriptors de la Renaixença valenciana, com ara Teodoro Llorente Olivares, i també l'aprovat a Catalunya el 1913 per l'Institut d'Estudis Catalans, l'IEC, i que també feien servir a les Illes Balears. El segon, l'elevat grau de conformitat amb què van ser adoptades les normes ortogràfiques, atès que la pràctica totalitat d'escriptors valencians del moment, les més significatives entitats culturals i els principals periòdics i setmanaris les van emprar sense qüestionar la seva validesa, en ser conscients que l'augment de l'ús del valencià propiciat pels nous aires de llibertat portada per la Segona República feia imprescindible aquest acord. I així podeu veure també, podem llegir la placa commemorativa que l'Associació Cultural Quatre Vents va fixar a la casa on se signaren. Diuen, aquesta casa, el 21 de desembre de 1932, promogut per la Societat Castellonenca de Cultura, escriptors intel·lectuals i associacions cíviques del País Valencià signaren les normes ortogràfiques del valencià anomenades Normes de Castelló dins de la unitat de la llengua catalana. Això ho podem veure al carrer de Cavallers, a la ciutat de Castelló, capital de la comarca de la Plana Alta. Píndoles pel Valencià. I com que ara tenim una miqueta més de temps, potser tinguem una miqueta més de temps en aquestes vacances per a algunes persones des de les festes de Nadal, Cap d'Any i Reis, doncs volíem presentar-vos el nou joc que ens aporta així la publicació VilaWeb. Diu VilaWeb que comença un nou joc del Què sé jo dedicat als refrans de Nadal. I voleu jugar? Ens proposa, diu Què sé jo, el joc dels Països Catalans. I així, a més, vos volíem informar de la possibilitat que tenim d'escoltar la lectura que ens fa VilaWeb dels articles. Per tant, escoltem això. Comença un nou joc del Què sé jo, dedicat als refranys de Nadal. I voleu jugar? Avui arriba el segon Què sé jo, el joc dels Països Catalans, sobre refranys relacionats amb Nadal. L'ha fet Jordi Badia, cap d'estil de VilaWeb. El joc, que es va presentar ara fa dues setmanes, serveix per a fer difusió de la cultura dels Països Catalans. Consisteix en una sèrie de 10 preguntes amb 3 respostes possibles i es renovarà cada dos divendres. Cada 15 dies, els jugadors entraran en el sorteig d'un lot de productes de VilaWeb: motxilla, tassa i llibreta, amb el logotip dels Països Catalans. I al final de l'article, VilaWeb ens recorda tots els jocs que té en oferta per als lectors i lectores que vulguem seguir-nos. Recordeu que a VilaWeb podeu trobar una de les ofertes més atractives de jocs en català, Paraulògic, el Minimots i el Motley, els quals ara s'ha afegit Què sé jo. Per tant, ja ho sabeu, des de VilaWeb, el joc Què sé jo
el joc dels Països Catalans, dedicat als refranys de Nadal. Índoles pel valencià. I ja que parlem de Nadal, volem presentar-vos o volem recordar-vos una vegada més un dels coneguts influencers del valencià a les xarxes socials. Es tracta de Fran Tudela i Lloret. Lloret, un altre cognom valencià que justament és un poble, una població de la comarca de la Selva, a les comarques del nord de Catalunya. Llegim l'article de la Viquipèdia que Fran Tudela i Lloret, La vida joiosa, 1996, més conegut amb el pseudònim de Cabra Fotuda, per la dita popular de la vila i plores Cabra Fotuda, és un humorista valencià conegut a les xarxes socials pels seus vídeos d'humor en què imita professores d'anglès i mares valencianes amb l'odissea de preparar el nivell C1 de valencià i amb receptes de cuina de la seva abuela. Tot això sense oblidar algunes de les principals reivindicacions polítiques presents com la lluita LGTBI i el Black Lives Matter o els drets lingüístics. És també col·laborador del programa de ràdio d'Apunt, Podríem fer-ho millor, tasca per la qual el 2022 fou mereixedor del segon premi a la creació de continguts audiovisuals en català, aranès i llengua de signes catalana, LSC, a les xarxes que otorga el grup d'estudi de llengües amenaçades, la xarxa Vives d'Universitats i Òmnium Cultural. Escoltem què ens diu Cabra Fotuda per tal de resoldre els dubtes lingüístics que tenim sobre este Nadal. Escoltem-lo a el seu compte d'Instagram. No es diu nit bono, es diu nit de Nadal. No es diu ni nit vella ni fi d'any. Es diu la nit de cap d'any. Encara que cap d'any és mentida. Molts d'anys, després de la festa que t'has arriat, marrana. No felicites un feliç Nadal, felicita un bon Nadal o unes bones festes. No felicites un feliç any, felicita un bon any nou o en tot cas, perquè ja està acceptat, un feliç any nou. I per últim, este Nadal, que no estos Nadals, passeu de categoria. Adeu! Doncs ja ho sabeu, bon Nadal a totes les amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Salut! Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.